L'enllumenat de Pla de Palau va ser un dels primers encàrrecs oficials que va rebre l'Antoni Gaudí. De fet, aquí tenim dos fanals que es veu clarament l'estil gaudinià d'aquest que va dissenyar el 1889 exactament. Aquest és un dels fets històrics que a partir d'ara es poden conèixer gràcies als comerços del Born. Un total de 89 establiments del barri ajuden a descobrir el patrimoni històric proper a la botiga, tan sols acostant el telèfon intel·ligent a l'aparador. Per accedir a la informació és molt senzill, només necessites un smartphone i una aplicació per llegir els codis QR o simplement amb la tecnologia NFC activada al telèfon apropar-ho i directament se t'obre la web mòbil amb la informació del punt associada. A través d'aquesta tecnologia sense contacte, el ciutadà pot descobrir 24 espais del Born de gran rellevància històrica, però està previst que en un futur també pugui conèixer els serveis més propers. Hi ha un afegit que està vinculat amb les Smart Cities, que el que fa és donar un servei també d'informació per al ciutadà, no? I ja pot ser doncs, quin torn de farmàcies doncs, està obert, quina és la farmàcia d'urgències que hi ha més a prop, el servei de biblioteques, el servei meteorològic, el servei d'autobús... A més, pròximament es realitzaran rutes guiades que aprofundiran en la història del barri a través d'anècdotes especials i poc conegudes, com la relativa a un vitrall de Santa Maria del Mar restaurat durant el franquisme. Un on es veu, curiosament, la imatge de Felip V, i que cau just al davant del fossar de les Moreres. Per tant, el rei Borbó, contra el qual es va defensar la ciutat i van morir tantes persones, diguem-ne que està presidint la paret de Santa Maria del Mar que va donar al fossar de les Moreres. Aquesta és una de les anècdotes curioses que s'explica a les rutes.